som nosaltres? Sí. Quin dia és avui? 30 d'octubre del 2029. Nosaltres venim dels Pirineus. Sabeu els Pirineus? Sí. Dalt de tot. Escolta, no vols dir que ens hem equivocat de classe? Espera, No. ho consigo. Tomate, Sí. Sergi. Sí que som grans, no? Vosaltres hem vingut a portar castanyes. Hem vingut a portar castanyes. Sí. Ens hem de presentar. Ella és la Antonieta. Jo sóc la Consol. Jo sóc la Pilarique. I ella és la Carmen Cinta. Bueno, ara es farem una representació que li va passar a una amiga nostra, la Marieta, i us l'explicaré. Sí, ho hem d'explicar aquí. Castanyes. Les va començar a collir i a ficar-les dins d'un sac. Va provar d'arrossegar el sac, però com que no podia, va demanar ajuda. Ui, com pesa aquest sac? Els follets que vivien a l'arbre van sentir la Marieta i la van ajudar a portar el sac ple de castanyes. Què faré de tantes castanyes? És de la Marieta, tot pensant. Ah, ja està. Hi posaré una paradeta a la plaça de la ciutat. I així ho va fer. Se'n va anar a la plaça de la ciutat i va muntar la seva paradeta amb un paraigües ben gros per protegir-se del fred i del vent, una torradora molt grossa per poder coure totes les castanyes, un cistellet i un fanalet. I com que feia fred, es va posar un mocador al cap per tapar-se i un davantal per no embrutar-se. Però en aquella plaça, com que feia tan fred que no hi passava ningú. I la gent que hi passava anava molt de pressa. I cada dia la Marieta estava més trista i deia: Qui vol venir a comprar castanyes? I els follets, la plaça estava buida i la Marieta es va posar a plorar. De tant plorar, es va dormir. Els follets van sentir els plors de la Marieta i mentre dormia li van coure totes les castanyes. L'endemà al matí, la plaça de la ciutat feia una olor tan bona que tothom es va parar a pensar què era allò que feia tanta bona olor. Els nens i les nenes que anaven a l'escola van seguir que feia aquella olor. També ho van fer les mares i els pares que anaven al treball, els avis que anaven a passejar. Tothom se sentia tret per aquella tan bona olor. I quan van veure que aquella olor venia de la paradeta de la Marieta, tots van córrer a comprar castanyes torrades. I des d'aquell dia, tothom que passa per davant de la paradeta de la Marieta s'atura a comprar castanyes. Bueno, ara abans de cantar la cançó volem dos voluntaris. Qui vol sortir? 3, 4... El temps de menjar castanyes